L'Ajuntament de Puig-reig us ofereix aquest espai. Què tal? Molt bon dia. Passant 10 minuts de 2:15 del migdia i us saludem en directe des del municipi de Puig-reig, amb fred, sí, amb 3 graus que tenim ara mateix i que marca el termòmetre, però amb un sol molt i molt agradable que està fent doncs, que aquesta espera de l'inici d'aquesta festa de la corrida sigui imminent. Com esteu escoltant, ara és la banda de l'Escola Municipal de Música de Puig-reig qui està doncs, amenitzant aquesta espera. I com veieu darrere meu, els autèntics protagonistes d'aquesta jornada, que són el bestiar, els cavalls, els roquets, les mules, que estan a punt de desfilar pels principals carrers del poble, en el que és la primera cercavila de la corrida 2023, una festa que recupera al 100% tots els seus actes després de 2 anys de pandèmia. Viurem en directe aquesta cercavila dels més menuts que protagonitzen aquesta edició. Ens acompanya l'alcalde i engeguem aquesta transmissió amb ell. Josep Maria Altarriba, molt bon dia. Bon dia. Fa fred, però amb aquest sol, escolta, si està molt bé aquí Puig-reig avui. Fa fred, però el sol ho arregla tot. Estem a punt d'engegar, ja heu entregat els banderers doncs, els estandards, una edició avui marcada pels més petits. És potser la part de la festa més important, perquè no deixa de ser la continuïtat al llarg dels anys. Sí, és la més important. És una festa que es va incorporar fa 3 anys, crec, o 4, i cada any va a més. I bé, això garanteix el futur de la corrida per molts i molts anys, perquè aquesta canalla ja ho viuen com si, bueno, com si fossin autèntics cavallers, autèntics banderers, tot. Són uns dies importants per la gent de Puig-reig, perquè us estimeu tant la corrida. Què té pels puig-reigencs que sigui tan important, que sigui, de fet, la més important de l'any? La història. És una festa que fa anys i anys i anys, és més que centenària, i la gent de Puig-reig la porta incorporada dins el seu ADN, diria jo, dins el cor, i per tant, ho has dit tu, és la festa més important que tenim aquí a Puig-reig. No sé què ens dona, bé, ens dona sentiment, suposo. Recupereu la totalitat dels actes aquest any després de 2 anys de pandèmia. Què podem dir a tota la gent que ens està veient en directe? Que aquest cap de setmana encara no té plans, que vingui cap aquí, suposo. Home, evidentment que sí, trobaran una corrida com sempre, una corrida amb tots els actes i més, cada any creix. Serà un cap de setmana de la corrida, típic de la corrida, i amb el temps que ha de fer, fred i sol. Hi ha hagut alguns anys que ha sigut una mica deslluïda per tema de la pluja, però la previsió no és aquesta. Hi ha previsió de molt fred, és una característica de la corrida, i de sol, per tant, ha de ser una festa magnífica. O sigui, convidem a tothom que ens escolti que vingui. Alcalde, i acabem, és l'última corrida com a alcalde del municipi. És l'última. Com la viurà? Bé, com cada any, no, perquè la corrida la viuré sempre, i encara que no sigui alcalde, també la viuré. Però bé, sí, és l'última corrida com a alcalde, per tant, bé, alguna cosa sí que fa aquí, perquè ja el proper any la viuré com un veí més. Maria Altarriba, alcalde del municipi, moltíssimes gràcies també per doncs, proposar aquesta missió, per donar-nos el suport a la televisió i fer que tota la Catalunya Central avui gaudeixi d'aquesta festa i també el diumenge. Gràcies. No podria ser d'una altra manera. Molt bé. Vinga, gràcies. A reveure. Doncs mireu, tot a punt, eh? Comencen a moure's els carros amb totes aquestes cavalleries i avui doncs, els protagonistes, com us ho hem anat dient al llarg d'aquests primers minuts de programa, els més petits, els nens i nenes de les escoles Sant Martí i Alfred Mata, que són els reis avui, eh? Com veieu, doncs són ells els que enfilats a sobre els carros comencen aquest recorregut. Explicar-vos que al llarg d'aquest matí se'n faran 5 de voltes, sortint des de, com veieu, des d'aquí, des de davant de la plaça Nova, des de davant de l'Ajuntament de Puig-reig. Es desplaçaran i nosaltres els acompanyem, aquests nens i nenes,
aniran doncs, cap al carrer Llobregat i davant del Cafè Nou és on hi haurà doncs, part d'aquest tradicional joc de les cintes, on hi jugaran també tots els participants. Recordeu, una de les particularitats boniques d'aquesta festa. I a veure, ens acostem amb aquests nois i noies. Què tal? Molt bon dia. Hola. Esteu bé aquí dalt, no? Sí. De quina escola sou vosaltres? Escola Sant Martí. A l'escola Sant Martí. Escolta, avui sou els reis, eh? No em direu que us cansareu avui aquí dalt. No. Escolta, sou els primers que fareu la volta. No sé si participareu del joc de la cinta. És gaire difícil? No. Què s'ha de tenir en compte per poder agafar la cinta? Un pal. I us ho haureu de posar drets o des d'aquí arribeu? Des d'aquí arribem. Una mica drets, eh? Drets. Potser una mica drets, sí. La mestra què diu? Com va aquesta matinal? Avui entenc que és un dia important, no, per les escoles? Sí, és una bona oportunitat perquè puguin viure la corrida, eh? I fer-ho així pels nens, doncs, la poden viure molt més, encara. Bé, doncs va, us deixem, que escolta, això és complicat, com veieu, estan ja doncs, passejant per aquests carrers principals, són molts els animals, el bestiar, cavalls, mules, roquets, que ja passegen per aquest carrer principal, carrer Llobregat, on veurem de seguida i en directe aquest joc de les cintes. Anem darrere d'aquests carruatges perquè ens hem de posicionar al capdavant. Veieu, doncs, en aquest cas, aquest cavall de grans dimensions que és l'encarregat d'atibar aquests carros que abans servien, doncs, com bé sabeu, per transportar les mercaderies d'un lloc a un altre, ja que era doncs, l'únic mitjà de transport. Doncs va, que seguim en directe. Esteu veient la corrida del poble de Porreig per la televisió del Berguedà. És la segona vegada que aquest canal de televisió us ofereix en directe aquesta festivitat del Baix Berguedà i que arriba sempre pels vols de Sant Antoni, festivitat que es commemora any rere any. Veieu la tècnica d'aquest cas, que van dient doncs, els, no sé, els professionals d'aquests animals, els seus cuidadors, de com s'ha de cuidar aquest animal, de com se li han de donar les instruccions perquè engegui, perquè pari. Important doncs, a l'hora també de portar persones al damunt de tots aquests carros. I vinga, va, que ja ens acostem a davant del Cafè Nou, lloc on s'hi troba doncs, aquest joc de les cintes, i un diumenge veureu una aglomeració important de persones, ja que és un dels punts neuràlgics d'aquesta cercavila de les cavalleries i els xerrets, que veurem també diumenge en directe per la televisió del Berguedà. I mireu, perquè aquí ara veureu, ja ens hem posicionat a davant, escolta, que això costa a aquesta hora del matí. Aquí tenim els tres banderers de la corrida infantil, El que estem veient avui és una rèplica exacta del que veurem diumenge. I aquí tenim els tres banderers, un responsable de cada animal amb les tres banderes a petita escala i que són els encarregats d'obrir aquesta comitiva. Aquesta cercavila darrere veureu de seguida acompanyats de la figura de Sant Antoni Abat, també una figura més petita que la que veurem el proper diumenge. I déu-n'hi-do del fred que fa en aquest punt del carrer Llobregat, en aquest punt del Cafè Nou. A veure, que aquí tenim uns nens, escolta, aquí molt ben vestits amb les seves boines. Què tal? Bon dia. Bon dia. Vosaltres avui no teniu classe? No. Avui festa? Sí. De quina escola sou? De l'Alfred Mata. I vosaltres no pujareu amb aquests carruatges d'aquí una estona o no? O sou massa grans ja? Amb rucs. Sí. Serà la primera vegada i hi pugeu cada any? Ja cada any. Què s'ha de tenir en compte a l'hora de pujar un ruc per aguantar l'equilibri i no caure? Agafar-te bé. Sí, ben fort i ja està. I si el ruquet comença a córrer, què s'ha de fer? Li reses molt a Déu i... Sí. I no posar-te nerviós. Resar i no posar-nos nerviosos. Molt bé. Aquí més nenes. Vosaltres també sou de la mateixa escola o no? Sí! Escolta, i com expliqueu? A veure, com expliqueu què és la festa de la corrida? Per si hi ha algú de casa que no sap què és. Bueno, pues muntar amb cavall i agafar cintos. I burros i... Aquí hi ha una festa important. Que vagi molt bé, nois. Us veurem d'aquí una estoneta enfilats
a damunt dels carros. A veure, aquesta banderera que tenim aquí. Hola, bon dia. Bon dia. Com et dius? Violeta. Violeta, i enguany ets a la banderera. Escolta, quin honor, no? Sí. Molt bé. Què representes? La banderera, no ho sé. I com diem que és una banderera? No ho sé. De quina escola ets? De la Sant Martí. De la Sant Martí. Si va bé aquí dalt o no? Sí. Bueno, doncs va, escolta. Automàtica, què? Té l'automàtica. Em sembla que té gana perquè ha vist les bales de palla i ens hi tirem, a veure si el distraiem una mica. Fa fred aquí dalt o no? No. No? Està bé. Sí. I ara, mira, ensenyem-ho a la càmera, que la gent ho vegi. Què hauràs de fer amb aquest bastonet? Intentar agafar una cinta de les que hi ha allà penjades. I sense posar-te dreta ni res, tal com vas ara? Sí, sí. Entenc que es baixaran les cintes. Es baixaran les cintes i llavors amb el pal han d'encistellar l'anella. Però s'ha de donar una tècnica especial perquè, clar, depèn com, llavors patina, perquè és fusta en fusta. Vull dir que això s'ha d'anar aprenent, ja els ensenyem de ben petits. Molt bé. Doncs va, veurem què és el que passa. A veure, aquí tenim una altra jove. Què tal? Bon dia. Bon dia. Com et dius? Abril. I escolta, quants anys tens tu? 11. I també banderera. És el primer cop que ho fa? Sí. I com és que heu estat banderers vosaltres tres? Com ha anat això? Hi ha hagut algun càsting, algun sorteig? Pues només volíem ser nosaltres dos. Ja està. Sí. Molt bé. I endavant. Doncs va, que et veurem ara amb les cintes, a veure com va. Segurament no n'agafo ninguna. No, tu confia que sí. Siguem optimistes. Doncs va, que comença aquest joc de les cintes. Mireu quina animació hi ha en aquest punt del carrer, a Llobregat, davant del Cafè Nou. Comença ara la primera de les passades de la corrida 2023. Amb aquest joc de les cintes, la Violant, que la veiem, ja n'ha agafat una, ho ha aconseguit. A veure, aquesta segona noia ha dit que no hi hauria sort i no n'hi ha hagut, realment. No anava mal encaminada. I a veure, ai, tampoc hi ha hagut sort. Hi haurà més oportunitats. Mireu aquí, doncs, el carro. En aquest cas, el carro de Sant Antoni, amb la figura respectiva del Sant, i darrere, doncs, ja tots els carruatges que avui estan de gala en aquesta festivitat de la corrida. Mireu aquests nens tan petitons, acostant-se amb els dits directament, aquests no fan servir bastó. Aquests no fan servir bastó, No, van a la part pràctica, més ràpid. I això es pot fer o hauria de quedar descalificat? En els grans no es pot fer, amb els petits els avui... Els permet tot, Sí, clar, que te'ls tinguin contents. Avui és un dia important, no?, per la gent de Porreig. Sí, la corrida sempre és la festa més gran i més bonica que tenim al poble. I de mica en mica anem retornant a la normalitat. Que ja tocava. Ja tocava. Amb aquesta nova iniciativa de la corrida infantil que ens explicava l'alcalde, que té relativament pocs anys, és important, no? Sí, té 2 anys. Després... Sí, els nens ho viuen molt. Sí que el diumenge molts nens van amb carros i participen en els actes, però el fet que un matí estigui dedicat només a ells, se senten més protagonistes i ho viuen molt més. Molt bé, gaudir de la festa tot el cap de setmana, que vagi molt bé. Mireu aquests petitons, això que comentàvem, amb les mans directament, ja ni el bastonet, perquè escolta, això requereix de tècnica, és tasca complicada per als més petits de la vila. És la primera de les passades, hem dit que n'hi haurà 5, perquè són molts els alumnes repartits per aquestes dues escoles, l'escola Sant Martí i l'escola Alfred Mata. Són molts els alumnes i pocs els carruatges, Com us explicàvem ahir al torn de tarda, i hem anat veient aquests dies a través de l'actualitat de la pandèmia ençà, doncs cada vegada costa més trobar bestiar per la celebració d'aquestes festivitats dels Tres Tombs que se celebren en molts municipis catalans durant aquests mesos d'hivern, abans de l'arribada de la primavera. Aquí a Porreig, doncs, finalment s'han pogut trobar cavalls i roquets. Aquests dos que esteu veient són els darrers. Mireu aquest nen, A veure, molt bé. Ai, no hem pogut... Va, tiba-la fort. Ai, l'Arnau. I aquest és l'últim carro, Aquest és l'últim carro. Els nens i nenes intentant, doncs, aconseguir aquesta cinta. No és feina fàcil. A més, hi ha algú que va pujant i baixant, Això sí va. No, no s'hi val!
S'hauria d'estar més avall, eh? Sí, més avall. Vinga, Clara! Va, Clara! No hi ha manera, no hi ha manera. Tranquil·la! Ai, ai, quina animació més bonica. Aquest ambient que esteu veient al carrer Llobregat en directe avui en aquesta festivitat de la corrida. Com heu vist també la indumentària, eh? Com va vestida la gent de Porreig per la corrida. Mireu, aquí tenim un nen que el podem doncs, veure. Vine, vine cap aquí que et vegi la nostra càmera. Com aneu vestits aquí a la corrida? A veure, explica'ns quina és la indumentària, el vestuari que porteu. Negre. Negre, aquesta bata, el mocador, dones la volta. El mocador de la corrida, vermell, tradicional, i la boina. Molt bé. De qui és aquest vestit? Te l'han fet a mida o és d'algun familiar? Me l'han comprat. Te l'han comprat. Això aquí Porreig es ven. Sí. Suposo que sí. Molt bé. Doncs va, que vagi molt bé la festa. I ara ja veieu, tota la col·lecció de roquets. Aquests és més complicat, perquè s'ha d'aguantar que no facin malbé res i que cap surti corrents. Veieu també acompanyats per als alumnes també de l'Institut de Porreig, si no vaig errat, que ajuden els més petits i també participen d'aquesta festa infantil doncs, portant i guiant doncs, aquests cavalls, en aquest cas aquests roquets, que són molt petits, trobo, són molt petitets, fan molta gràcia. Amoretes n'hay sembrades en el mes de juliol. Les hay sembrat clarosetes i me'ls enamor lo sol. Els reclots hi fan els boixos i els serrats el romaní. Ara en tinc hora segura, minyona, si vols venir. Als voltants d'aquesta casa els llorers hi són florits i a la cara de les noies els angels... Ai, aquest roquet està enfadat, eh? S'ha enfadat. S'ha enfadat, no té ganes de córrer. I en venen més, en venen més. Mireu, va, amb el casc, mirada fixa. Ai! El Jordi, mirada fixa a l'anella. I aconseguir alguna d'aquestes cintes de colors que pengen d'aquests dos edificis principals, d'aquestes dues façanes. És bonic, la imatge dels petits i dels més grans, d'aquests alumnes de l'institut que participen, si no vaig errat, per primera vegada, és per primera vegada, em diuen que sí, en aquesta edició infantil. Avui aquí ningú fa classes, festa per tothom, i tothom a participar d'aquesta corrida infantil que ha començat a les 10 del matí, que s'allargarà fins al migdia, perquè són molts els nens i nenes que han de pujar els carros i els roquets. Ara, amb aquesta primera passada que veureu que acaba, hi haurà un canvi, hi haurà un traspàs, tothom doncs, haurà de baixar del carruatge i tornar a enfilar uns altres nens i nenes. Mireu aquests geganters, aquests petits geganters. Hola! Hola! Vas aquí dintre? Molt bé! Sí. Qui portes? Com es diu aquest gegant? El Roure. El Roure, i d'on és? De l'Alfred Mata. L'Alfred Mata. I pesa gaire o no? No. A veure, li podem aixecar la faldilla, que li veiem la cara? Pobreta, almenys que tota la Catalunya central la vegi. No sé si li... Oita-la! Com et dius? Arlet. Doncs va, Arlet, et deixem perquè això deu passar una mica. Que vagi molt bé. Els gegantons de l'escola Alfred Mata, que també, doncs, surten en aquesta festivitat. Com hem dit, és una rèplica exacta del que veurem diumenge. Diumenge tindrem els gegants de Porreig i el Martí i la Carme, com sabeu, i avui doncs, toca els gegants petits, els gegants que tenen les escoles del poble. Hola, què tal, com estem? Bé. Com ho han fet aquests nens i nenes de les escoles amb aquestes cintes? Ho han fet bé o no? Sí. Sí, i vosaltres ho fareu? Sí. Sí, costa gaire? No, no costa tant. Vosaltres ho heu fet a 3 anys i ho heu encertat? Sí. Carai, molt bé, molt bé. Doncs va, us veurem d'aquí una estoneta, no? Vale, sí. Va, que vagi molt bé. Ai, quina gràcia, aquests nens i nenes petitons, que, com dèiem, avui són els protagonistes d'aquesta festivitat, d'aquesta corrida 2023, que us estem oferint també en directe per la televisió del Berguedà. Ara, tots els nens i nenes, com hem explicat, estan anant cap a la part de l'Ajuntament, on estan baixant dels carruatges, on estan baixant dels cavalls i dels roquets, per tornar a fer doncs, aquest mateix recorregut. Nosaltres ens podem quedar aquí perquè vindran de seguida i els hem d'esperar per veure doncs, què és el que passarà. Mireu, s'estan tornant a col·locar
les banderes, en aquest cas les cintes, perquè doncs, tots els nens i nenes les puguin tornar a agafar. I parlarem amb un dels regidors de l'equip de govern, que aquí, escolta, tothom fa de tot, a veure si el Pipo ens pot dir alguna coseta. Pipo, aquí els regidors feu de tot, veig també, eh? Aquí fem el que convingui fer, només faltaria, i més ajudar per la festa. Però ho faig molt malament, també t'ho he de dir. Què? No, molt bé aquest velcro. Que no els puguin agafar. Escolta, aquí hi ha algú que tibava la corda en l'aire perquè costés més, no? Això es pot fer? Bueno, això és el joc. Això és el joc de les cintes. Quina habilitat s'ha de tenir? No sé si ho heu fet vosaltres, si ho heu provat amb cavall o amb carruatge, què s'ha de tenir en compte a l'hora d'encertar? Això ho veureu el diumenge, quan hi ha els genets que van en cavalls, que els hi posem ja amunt i difícil, i llavors és l'habilitat de posar-se dret sobre el cavall i intentar encerclar l'anella. Vull dir, ara no hi ha premis, anys enrere, quan va començar la festa fa més de 100 anys, el qui agafava la cinta doncs, tenia el premi d'una gallina o un gall o un xai, en funció de d'allò, llavors les cases de pagès que portaven els animals, doncs tenia la seva rivalitat i d'aquí ve el joc de les cintes. Bé, doncs va, mira, ja s'en l'aire això, ja puja en l'aire, a veure què és el que passarà ara. I aquí aniran passant nens durant tot el dematí. Sí, ara passaran, farem, em sembla que són 4 voltes, passen tots els nens de les escoles i el que intentem fer és fer pedrera perquè la corrida no s'arribi a perdre mai. Quants anys parlem de festa? Parlem d'uns 100 anys, ja portem més de 100 anys de festa, sí. Quina és la diferència principal o particularitat a diferència d'altres festes dels Tres Tombs que veiem aquests dies arreu del país? Mira, la singularitat de la nostra festa envers els altres municipis és que tenim el joc de les cintes, que és el poble que les va instaurar. Ara, per exemple, els traginers també, els traginers tenen la particularitat que el que ells com a festa de patrimoni cultural van treballar molt, que és l'animal, el carruatge, i en canvi nosaltres, el nom de la corrida ve de la cursa, o sigui, és un castellanisme, i la singularitat és a les cintes. Per això és el que li donem doncs, més valor i més festa en aquest punt. I com que té un punt de risc, que és el risc que agrada a la gent de si caurà o no caurà el genet o la geneta, aquí és allà on és el punt i el pebre de la festa. Escolta, ho dèiem abans, cada vegada costa més trobar aquests animals, aquest bestiar per participar d'aquestes festes. No sé si arribarà un moment que perillarà el futur. El futur perillarà, però el canvi climàtic perillarà per tot i ens hem d'adaptar. Jo estava parlant, aquí ens ve gent que porta animals de Manresa, en Pujol. Des de la pandèmia es veu que la festa es torna a arrencar arreu del país i mentre la gent voldrà festa, hi haurà festa. El que passa que el que ara estem és el benestar animal, que cada vegada doncs, hem de fer que la gent que té com una adversió a veure els animals als carrers que es pensen que, doncs, que els maltractem o fan una cosa diferent a la natura, doncs vegin doncs, que se'ls tracta bé. Aquest és el d'allò. Quants animals i quants carruatges veurem el diumenge? No sé si ens pots donar aquesta... El diumenge es veuran uns 20 carros, que pràcticament són tots ja de la corrida, perquè s'ha treballat aquests anys en tenir carruatges propis, i ara ja estem a l'ordre dels 20 carros, i sortiran uns 100 animals. Un 100? Un 100, sí. Sí, sí. I a la tarda les curses, doncs també ja està garantit que hi haurà unes bones curses. Sí. Escolta, que vagi molt bé, que avui teniu feina. Que vagi bé. A veure, que vagi molt bé. A la gent de Porreig, avui en aquesta festa infantil de la corrida que hem vist, el primer vol, ara de seguida veurem el segon, que passarà just per aquest carrer que avui veieu d'una doncs, manera molt humil, molt tranquil, molt silenciós. Aquí diumenge és on s'hi aplegarà el gran volum de persones, de visitants de Porreig, però també d'altres punts de la comarca i comarques veïnes que no es voldran perdre aquesta cercavila de cavalleries i xerrets, però que també aniran acompanyats, com bé sabeu i com hem vist en altres ocasions, dels hereus i les pobilles de Catalunya, dels gegants de Porreig, dels templers,
dels nois i noies de les escoles, en fi, dels bombers també, que tenen un carro propi. És moltíssima la gent que sortirà el diumenge. Atenció, amb aquest més de 100 animals que veurem el diumenge també en directe a partir de les 12 del migdia, a la cercavila mitja hora abans, des de la zona del camp de futbol. I aquí els nens i nenes de les escoles, com veieu, ara s'ha obert la carretera al trànsit perquè puguin doncs, passar els vehicles. De seguida doncs, començarà aquesta nova ronda i aquí, escolta, més nens i nenes. Una que ha estat a punt de caure. Com anem? Bé. De quina escola sou vosaltres? De l'Alfred Mata. Vosaltres no pujareu amb carruatges o us toca fer de públic només? Ara ens toca fer de públic, però després ja pujarem amb burro. Amb burro o amb carro? On pujareu? Burro. Amb burro. No us fa por? No. No. Bueno, no. És una mica de que em tiri. De que et tiri. I heu pujat a 3 anys o no sobre el Roquet? No. Cada any. Amb poni. L'any passat, cada any, pujava amb el poni, però també pujava amb burro. A veure, què em deies? Que a cicle superior es puja amb burro i els altres anys es puja amb poni. I diumenge també pujareu a damunt d'algun dels carruatges o no? Us tocarà anar amb la família o els amics a veure-ho? Amb la família a veure-ho. I amics. Perfecte. Doncs escolta, que vagi molt bé la festa, eh? Fora l'empantó! Adéu, adéu. Igualment. Adéu. Els nens i nenes de les escoles, que escolta, aquí fan passar el temps com calgui, ja sigui tirant-se palla per sobre o el que faci falta. I no sé, no, de moment no ens arriba de nou la cercavila per aquest carrer Llobregat. Estem pendents que ens arribi de seguida per tornar a veure doncs, com els més petits són els que fan aquest joc de les cintes, veure noves cares, però tornar a veure el mateix que ja hem vist, que és aquesta cercavila circular que avui s'està fent i que faran doncs, aquests més de 100 alumnes de les escoles del poble que avui doncs, han deixat les aules, han deixat les classes i s'han dedicat exclusivament a participar d'aquesta festa de la corrida, una festa com ens explicaven doncs, els companys amb més de 100 anys. I a veure si podem trobar algú més que ens pugui explicar doncs, coses interessants d'aquesta festa, que és pels porratxencs, en fi, doncs, la festa del dia d'avui. Veurem què trobem per aquí. Hola, bon dia. Com esteu? Ai, ai. Jo estava d'esquena. Estaves d'esquena, eh? I t'he espantat. Seu-vos cap aquí. Com esteu? Com et dius tu? Lia. Lia. Tens fred o no? No. No. I com has vist aquests roquets i aquests cavalls que han passat per aquí? Bé. T'agraden o no? Et fan por? Bé. No et fan por? No. I t'enfilaràs o no a sobre d'algun d'aquests? No. No, no s'enfilarà, ella ho veurà. Molt bé. I tu t'enfilaràs o no? No. Aquesta boina et va una mica gran, eh? No et veiem pas ara. No t'enfilaràs? Per què? Fan por poder. No et fan por? Ets valent, ets un home valent. Doncs va, a veure si ja ens ve... Mira, ja ens venen, ja ens tornen a venir els banderers amb la figura de Sant Antoni Abat, que ens tornaran a passar per aquí de seguida per tornar a veure doncs, aquesta cercavila que proposa l'Ajuntament de Porreig. Pipo, vine cap aquí, Pipo, que ens ha quedat una cosa pendent. Sí, una altra vegada. Escolta, una de les novetats d'aquest any és aquest canvi de nom de la barraca que heu dedicat doncs, a l'exregidor i membre també actiu de la comissió de la corrida, que era Antoni Pérez. Sí, no, aquest any sempre vam pensar quin pot ser una de les coses que faci que es recordi el Toni d'alguna manera o d'una altra. I, evidentment, la barraca feia que tenia tots aquests complements de que el Toni és el que li agradava fer les botifarres, és el que sempre estava allà, era el que feia que tot anés bé i ens va semblar que podia ser un dels llocs ideal i tindre el nom de la barraca del Toni ens va semblar a nosaltres, des de l'Ajuntament, perfecte i des de la comissió de la corrida també. També hem de pensar que aquesta barraca es fa servir per moltes altres coses, on també hi havia el Toni, també hi havia la barraca, també la portava ell, també... Clar, i tot lliga perquè sigui, jo crec que una de les millors llocs on podíem nosaltres fer un record al Toni d'una forma sempre doncs, àmplia i amb el que ell feia el que li agradava. Entenc que aquestes persones tan actives es troben a faltar i molt en festes que tenen una logística doncs, molt i molt gran.
Sí, sí, una part del que feia el Toni ho estic fent jo i ja t'ho asseguro que es troba a faltar moltíssim, perquè hi ha moltes coses que no hi penses, que és des d'una llarga del que sigui fins a qualsevol altra cosa. Una tonteria, però que aquelles tonteries el Toni les tenia sempre posades, en canvi tu has d'anar-te'n adaptant i amb el temps suposo que ho aconseguirem, però que costa molt. I ja acabem, els actes segueixen aquesta tarda i aquesta nit amb un ball jove també al pavelló. Presència de tots els públics a la festa, és important això? Sí, no, primer vindran dues food trucks en les quals farem el sopar i un cop s'hagi fet el sopar d'aquestes food trucks llavors sí que ja vindrà el ball de joves, que jo crec que serà molt reeixit, que hi haurà molta gent i que res, que es comportin bé i ara ja pots anar a veure les cintes com tornen a agafar cintes. Que... Més sort. Els banderers són els mateixos, oi? O han canviat ara? No, són els mateixos. Diria que els banderers són els mateixos i l'únic que canvia és els altres carros que van venir gent diferent, nens diferents. Molta animació, eh? Avui ningú és a classe. No, avui em sembla que els han donat festa. A mi no m'han donat festa, jo que estic aquí. A treballar dissabte i diumenge. Gràcies, Pipo. A tu, Eric. Ai, molt bé. Doncs mira, ja tornen a estar aquí els banderers, que n'hi havia dos que deien ai, no sé si ho aconseguiré, no sé si l'agafaré. Finalment ho han fet. I passa la figura de Sant Antoni Abat, com veieu, tradicional amb la figura del porquet als peus, i ara doncs ja la resta de carruatges que veiem per segona vegada. Se'n faran 5 de passades com aquesta, però ara ja són nois i noies nous d'altres escoles perquè tothom doncs tingui l'oportunitat de participar-hi de manera molt i molt activa. I mireu aquests nens tan petitons i tan abrigats amb aquest barret de llana, tapats amb la bufanda. A sobre el carruatge jo no sé si saben massa què els està passant, perquè algun fa cara d'espantat, però escolta, sobretot contents de participar en aquests moments i d'enfilar-se a sobre d'algun d'aquests roquets. Home, jo crec que ha de fer gràcia enfilar-te aquí dalt i participar d'aquest joc, eh? No deixa de ser un joc d'agafar aquestes cintes que no es paren de moure amunt i avall, i que, com hem vist i com ens han explicat, doncs són costoses d'agafar. Però va, que farem una entrevista a dues bandes perquè crec que el Josep també està en directe, el Josep de Ràdio Porreig. Josep, també estem en directe, no? Sí, estem per directe per la ràdio i a la televisió tots junts. La televisió tots junts. Escolta, per un porreixent, com podem explicar què és el dia d'avui? Entenc que és un dia important aquest cap de setmana. És el dia que la gent somia durant tot l'any. Quan tu arribes a Porreig i veus els balcons i els veus tots els caps de cavall, i veus això i dius, què passa a Porreig, no? I és això, no? És la festa que viu des de casa, ja veus les escoles. Abans això no es feia. Es feia només un petit passeig a la tarda, allà al passeig de la via, però vam decidir a la comissió de la corrida que això no podia ser i que havíem de veure com podíem fer que els nens entressin més doncs, a la festa. No? I el que vam fer va ser programar aquesta corrida infantil, que el primer any va donar molt bon resultat. Després hi va haver el Covid ens va trencar tot, però aquest any, ja veus, amb una força important que fa que Porreig torni a ser el que era. Josep, som al primer acte de la corrida. Quantes hores de directe t'esperen per endavant a la ràdio? Per la corrida? Per Porreig, sí, per la corrida. Però per la corrida. Per la corrida, doncs bé, avui en farem 5 i el diumenge doncs en farem també 5 o 6 més durant tot el dematí. Farem un programa també especial com vosaltres. Jo sempre dic que ens podeu sentir per Ràdio Porreig i veient-nos doncs, per la televisió del Berguedà, perquè són aquí, estan amb nosaltres i bé, doncs vivint aquesta festa. La veritat és que la llàstima és que no podrem fer la tarda, el diumenge a la tarda, que és molt important la festa de la corrida a la tarda. Jo no sé si vosaltres... No, nosaltres no hi serem aquí. No hi sereu. Doncs algun any ho heu de fer, perquè val la pena sobretot per la força que aporta dintre el món del cavall i també pel que significa doncs, d'esport, no? com a força esportiva que...
són moments realment importants. En Josep Genescà, de Ràdio Porreig, moltes gràcies i enhorabona per la feina. Escolta, tu vols que et demanem un cavall per fer el joc de la cinta? Mira, jo crec que sí. Això ho podeu pactar amb el Manel, que ell serà aquí, serà diumenge aquí a la Cercavila. Ah, el dels adults, jo no hi seré. Oh, jo crec que és un repte que li podem fer a ell. Sí? Jo penso que sí. Sí? Jo penso que sí. Doncs buscarem... Doncs buscarem un cavall i un palet i aquí li farem fer el joc de les cintes. A veure com va de punteria. Gràcies, Josep. Vinga, això és un... Simultani, eh? Va, els companys periodistes de la premsa local, que en aquest cas Ràdio Porreig, emissora municipal, aquests dies també fa una feina ingent cobrint en directe doncs, tots aquests actes de la corrida de Porreig. I aquí veiem aquests roquets, no sé què ha passat, van sense ningú, van solets i molt de pressa un darrere l'altre. Déu-n'hi-do, les cintes que s'han agafat ara en aquesta segona passada, déu-n'hi-do, les que s'han recollit, aquests nens doncs eren... tenien traça, i ara veieu ja més nens i nenes enfilats a sobre d'aquests ponis, aquests roquets més grans, amb els alumnes de l'institut que els ajuden, que els hi condueixen la bèstia, i que aquests doncs, ja són més grans i ja saben més doncs, com s'ha de fer això. I ja està, segona passada finalitzada, són els gegants qui tanquen doncs, aquest recorregut, s'estan doncs, tornant a entregar les cintes perquè es tornin a penjar i encara queda una altra volta, en queden encara dues més, aquí just davant de l'Ajuntament per veure doncs, pràcticament el mateix. Ara mireu com s'estan repartint les cintes perquè es puguin tornar a penjar. Aquí el regidor de Festes, en Cristian, que està doncs, acabant d'organitzar tota la logística. Si us sembla, tornarem a baixar a la part de l'Ajuntament per veure doncs, com està funcionant i com s'estan fent els canvis. Ens queden ja pocs minuts de directe per endavant. Avui, com dèiem, oferim-vos aquesta festa de la corrida que heu vist en directe des de ja fa una bona estona, des de Porreig. Dèiem que feia molt fred. Jo crec que la temperatura ha anat variant, ha pujat. Mireu, ara el termòmetre de la plaça Nova ens marca 5 graus. Una temperatura agradable gràcies a aquest sol que cau aquí al poble. Mireu la gent gran assentada aquí als voltants de la plaça de la Creu, doncs gaudint d'aquesta festa dels més petits. Gent amb cotxets, gent assentada a les branes. En fi, avui tothom content, tothom feliç. Dies de festa a Porreig, cap de setmana important. Entenc que també dies d'àpats amb la família i els amics a casa, per viure tots plegats doncs, aquesta festa de la corrida. I mireu, a l'Escola de Música del municipi, que la tenim just davant de l'Ajuntament, perquè faran, doncs, estan interpretant diferents peces. Anem-nos-hi a acostar a veure què és el que ens expliquen doncs, aquests alumnes que en aquest cas avui no fan festa, perquè estan aquí posats molt macos. A veure què ens expliquen aquests clarinets que tenim per aquí. Ai, ai, per aquí diuen que no. Com esteu? Molt bé. Vigilat cap aquí, et veuran des de casa. Vosaltres no feu festa perquè us fan aquí venir a tocar, no? Ara sí. L'Escola de Música de Porreig? Sí. Quines peces toqueu? La,
la corrida, el popurri, la ho hem de ser i l'himne de Porreig. La corrida té una peça pròpia musical. Sí. Era complicada o no? No. Com fa? A veure, t'arregeu-la com fa. No sé. No. Emma. Quina vergonya. A veure si l'Emma ho sap. Emma, vine cap aquí. Com fa la peça de la corrida? Com tatareja-la, com fa? Ai, no hi ha manera. Molt bé, el Gerard ho sabrà. I ara què esteu esperant? Que tornin a passar? Sí. Que vagi molt bé la festa. Entenc que diumenge també us tocarà treballar. Sí. Doncs que vagi molt bé. Gràcies. L'Escola de Música de Porreig també, doncs, partícipi protagonista d'aquesta festa tan estimada pels porretxencs i porretxenques. Aquí veieu, doncs, les partitures que interpreten, doncs, tots aquests músics. A veure, per aquí, que tenim també un instrument. Com anem? Molt bé. Aquí amenitzant tota la cosa. Teniu feina avui, entenc que també tindreu feina diumenge a l'Escola de Música de Porreig. Sí, però avui estan aquí tots els alumnes que són de l'institut, que fan el grau mitjà, i avui els han donat permís, tant els d'aquí com els de Gironella, i se'ns acompanyen tots els petits d'aquí, de la primària. Ara ens explicaven unes alumnes que hi ha una peça de la corrida, de la festa. Sí, una peça que va fer el Ramon Noguera, i sí que la tenim arranjada per tots ells. N'hem fet aquí de les quatre que anem donant voltes, doncs perfecte. Aquí la tenim. No sé si la podem escoltar, l'heu anat tocant o... Sí. La podem fer en directe, ara que ens veu tothom o no? Tenim els músics vale. Dispersats. Va, sí, va, fem-la, a veure. Organitzem això. Això és tele en directe, això és tele, com veieu. Estaven aquí, doncs, prenent la fresca, aquí amb el sol, doncs, escolta, res, de descansar. Anem a escoltar com sona aquesta peça que, com dèiem, va crear el senyor Noguera ja fa uns anys, dedicada a aquesta festa de la corrida, que l'escoltarem en directe de seguida. Ara, quan els alumnes s'acabin de posar a lloc, afinar una miqueta, aquí doncs, els mestres, com veieu, que ens han dit que entesos de seguida, i anem a escoltar com sona aquesta peça de la festa. Fantàstic, molt bé això. Un aplaudiment per als nois i noies de l'Escola Municipal de Música de Porreig, en aquest cas els alumnes del grau mitjà, que ens han interpretat doncs, aquesta peça inèdita de la festa de la corrida en directe aquí a les portes de l'Ajuntament. No sé si ens interpreten alguna cosa més, en tot cas estem veient doncs, que els carros ja estan doncs, fent el recorregut per repetir-se, per tornar-se a dirigir cap a la zona del Cafè Nou. Han estat doncs, dues les voltes que hem vist en directe. Ara es farà la tercera. Nosaltres
acabarem de seguida aquesta transmissió que us hem fet avui amb el suport de l'Ajuntament de Puig-reig. Això sí, convidant-vos al diumenge, en aquesta cercavila dels adults, la cercavila de cavalleries i xerrets, que començarà des del camp de futbol a 12:15 i que a partir de les 12 podreu veure en directe per la televisió de Berguedà des d'aquí, des de davant del cafè. Nou amb tota aquesta comitiva, amb els bous, amb els rucs, amb la figura de Sant Antoni, amb els geganters, amb el pobillatge, en fi, amb moltíssima gent que participarà, com ens han dit, més de 100 animals presents en aquesta cercavila, en aquest passacarrers. I si us sembla, doncs ens tornem a acostar a la zona on érem per veure les últimes imatges dels carruatges i acabar doncs amb els reis d'aquesta festa, que són els nens i nenes, com ens explicava en Pipo. Recordeu, aquesta tarda vespre hi haurà un sopar al pavelló amb diferents food trucks, amb música en directe, i a la nit ball jove de la corrida al pavelló per gaudir de valent i fer moure l'esquelet. Demà el raid social, el concurs fotogràfic, a la tarda doncs, el lliurament dels estàndards, els banderers d'enguany, la missa dedicada a Sant Antoni, i el diumenge ja, a la recta final d'aquests actes, la cuina del porc, el tradicional acte que es recupera de com es feien els embotits anys enrere, i després aquesta cercavila i les curses a la tarda que posaran el punt i final. I m'ho descuidava, el ball amb el Pep i la Maria José, que serà el diumenge a la tarda, després de les curses al pavelló, per també doncs ballar una miqueta entre totes i tots. I mireu, va, que ja s'acosten una altra vegada els nens i nenes de les escoles. La tercera ronda, la tercera passada que estem veient en directe, estan venint ja els banderers, els encarregats d'encapçalar aquesta comitiva. Les cintes de nou a lloc. Nens i nenes aquí al voltant d'aquestes bales de palla, preparats per veure els seus companys de les escoles. I tothom preparat per veure doncs, a més animals. Bon dia, sou de Puig-reig o no vostè? Sí, sóc de Puig-reig. Han fet la compra i ara a veure els nens o com? Sí, a veure els nens una estona. Sí, sí, ja hem fet la compra i ja l'he. I cap a casa. Són dies que la gent de Puig-reig us trobeu amb la família, amb els amics a casa i feu grans àpats o no? Sí, de veritat que sempre, Tota la família som molt, molt units aquí, totes les famílies, molt. Després de veure els cavalls, les cercaviles, gran àpat, com si fos festa major. Bueno, quasi ho és. Bon dinar i vinga. Hi ha algun plat estrella per aquests dies de festa o no? Bueno, el dematí que fan allò de la botifarra i tot això, sí. Ara a casa, pues, cada un fa el que vol, sí. Colesterol, no per això? Diumenge. No, colesterol, res. Vull dir que si mengem molta botifarra, molta cosa, són menjars consistents. No fa mal res. Tot sa, Sí. Ens està gravant per tenir un record. Molt bé, doncs va, que vagi molt bé la festa. Molta gràcies. És una festa molt maca. I aquí amb els nens encara més, no? I ara espero el més bisnet. Bisnet? Sí. Ara passarà amb el carro. Molt bé. Molta gràcies. Molt bé, maco, gràcies. El bisnet, Déu-n'hi-do. Ara passarà amb el carruatge. Mirin, ja han fet la compra, aquí amb el carrito. I aquí els tenim de nou, els banderers, amb aquests estandards, amb aquests rams de flors al capdamunt i amb els ases preparats per tornar a passar per aquí davant d'aquest carrer principal de Puig-reig, aquesta carretera que travessa el poble i que, com dèiem, diumenge serà l'epicentre d'aquesta cercavila principal, un dels actes estrella i més esperats per tothom. Mireu, va, que venen, a veure si torna a haver-hi sort. L'avió l'any que venia primer, hi ha hagut sort la primera ronda, la segona també, i la tercera no, la tercera no. Molt bé, hi ha hagut sort. Hi ha algú que ja no ho prova ni amb el pal, Va directament amb... Va directament amb la mà, l'agafa la tiba i s'ha acabat. Mireu aquests nens tan xicarrons al capdamunt d'aquest carro, ben contents, perquè això no passa cada dia. I a veure si hi ha sort. Pal en l'aire. És aquest el bisnet? El bisnet. Ja s'enganxa, veus que s'enganxa per agafar la cinta. La mà, Sí, sí, amb la mà. Aquí s'hi val tot. Ai, sí. Quina gràcia, com veieu, també una festa molt familiar i que es viu doncs, amb els petits i amb les generacions més adultes que han viscut la festa ja des de totes les perspectives i vessants.
Mireu aquests, de genolls al carro. Reculen el cavall, en aquest cas, per veure si hi ha manera d'agafar-lo. Un s'està ajudant amb la mà, escolta, molt bé. Si no es pot a la primera, ens ajudem i així un o altre segur que ho pot aconseguir. Toquen el punt de 11:45 del migdia, a Porreig, en ple sol, a 5 graus, però de veritat que si està molt i molt bé, si veniu al cap de setmana, feu ben abrigats, però bé, si està bé, està agradable, això sí, sempre a la banda de sol, no us poseu a la banda d'ombra. I aquí venen els tercers, els tercers encarregats de fer aquesta cercavila, amb els rucs, amb els ponis, amb el casc, amb la bata, amb aquest mocador típic de la festa. A veure si hi ha sort, la majoria, mireu, de moment els tres ho estan aconseguint. Ara estan molt baixes, aquestes cintes, ara estan molt baixes. Molt bé, a veure aquest noi, si hi ha manera, aquesta altra noia. Ai, ai, és que és complicat, perquè clar, el ruquet va en moviment. I fins que no l'hem vist al forat i hem ficat el pal, ara ens ha caigut la cinta a terra. Però bé, tothom hi fica doncs, moltíssimes ganes, hi ha molta traça i sobretot doncs, ganes de participar i de mantenir aquesta tradició amb més de 100 anys aquí al municipi. El futur, la continuïtat d'aquesta festa està més que garantida. I nosaltres que arribarem al final d'aquest programa que us estem oferint en directe des de 11:45 del migdia, des de Porreig, a la televisió del Berguedà, que per segon any es present en aquesta festa, la primera de l'any de la comarca, a portar-vos doncs, el desenvolupament d'aquesta cercavila en directe. I hem estat avui en l'edició infantil i serem diumenge en l'edició dels adults, que esperem doncs, que faci un bon sol, unes bones temperatures i que tothom la pugui gaudir d'allò més. Ai, ai, a veure, aquest directament ha dit, escolta, no hi ha manera de ficar-hi el bastonet, tibem amb la mà i s'ha acabat. Això és trampa, això és trampa. Aquesta directament n'ha agafat dos, sí senyor, res, no hi ha miraments aquí, Avui s'hi val tot. Avui s'hi val tot. Ell ho intenta, Ai, ai. No li deixen, amb aquesta noia. Molt bé, al final ho ha aconseguit. Ho ha aconseguit, molt bé. Doncs va, els últims, i com hem dit, els gegants de les escoles que tanquen aquesta cercavila d'aquest matí de divendres. Dia important per Porreig, primer dia de les festes.
A la tarda seguiran els actes al vespre aquest ball, demà i diumenge, actes per tots els públics, per petits, per grans, en definitiva per gaudir d'aquesta festa tan important. Diríem, m'enfilaria a sobre del Roquet, però no ho farem, no ho farem, perquè hem de treballar tot el cap de setmana i Déu me'n guard passés algun incident. Nosaltres des de Porreig us agraïm molt la vostra atenció, ens acomiadem, ho farem, mireu, amb aquests nois i noies que ballen els gegants del poble, els gegants petitets, els gegantons, la representació d'aquests alumnes de les escoles, i ho deixaríem aquí perquè la festa continuarà encara en dues rondes més. Hem vist doncs la sortida i l'acte principal d'aquesta corrida infantil protagonitzada pels alumnes de les escoles de Porreig. Us convidem a seguir-nos diumenge al punt de les 12 del migdia, des d'aquest mateix punt, des del Cafè Nou, per veure la cercavila de cavalleries i xerrets en directe, i també per la pàgina web ho podreu seguir en streaming. Gràcies novament per la seva atenció. Continua la programació ara de la televisió del Berguedà, que acabin de passar un molt bon divendres. Una abraçada i molt bona festa de la corrida per tothom qui vingui.